Però si no, scaviva molt bé, eh? Per donar una idea així. No, perquè m'ho has fet foto. O sigui, el vídeo ajuda molt a fer-se la idea en general del pis, eh? I la terrassa no has fet foto, per això. Ara faré, doncs un, ara faré. Sí, perquè aquí és maca, la terrassa és gran, eh? No és el típic balconet petit de... Ara. De manera que aquests pisos m'agraden molt, però jo crec que els hi falta una habitació. Falta una habitació? Si, si, vols, si tens dos nanos, per exemple, això sí, tens raó. I vols tenir un mini, ni que sigui, despatxet. Clar, el PGDA, que són 150 metres quadrats d'habitacions, no? Sí, mira, clar, ojalà. No, va, no, són pisos preciosos, però la veritat que... No sé, és l'únic, si li hagués de buscar una petita pega, una pega petita, perquè fins i tot tens dos banys, que això està perfecte. Ja, tens raó, no? Perquè l'habitació els nanos han d'estar junts. O junts o tu, clar, et quedes sense despatxet, mira. Sense. Exacte, vas a parar al menjador. Sí, et poses una taula al menjador o amb l'ordinador o alguna cosa aquesta.